Us ho passeu bé? Sí, molt bé. Perfecte. M'agrada que ho feu per mi. I gràcies per haver-me convidat, Neil. Poques vegades puc anar de marxa aquests dies. Sí, perfecte. Dispensa'm, haig de circular. Ens veiem després, d'acord? Què, Mike? És divertit, no et sembla? Estava tan preocupat fa una estona i ja saps com acabar haver de fer una festa. Ja saps allò de pensar si el personal apareixerà. I ara és massa, oi que sí? Sí. Sí, han vingut pràcticament tots els convidats. Neil, on és el mam? Sí, Jepe, on és la maleïda cervesa? Jo em bevia un refresc. I la nena em va mirar els ulls. Jo va i demano una cervesa. I ara ja me l'he lligat. Hou, et fa sentir masclista sempre que em veus. I per què no prenem un conyac, una copa i m'entrego a qualsevol? Doncs és una llàstima que tot es passin tant de tu, no et sembla? Rick, escolta, fes el favor de callar. Si no vols que vagi explicant a tothom allò que t'has calcat als calçotets que diu pesca noia. Has remenat els meus calçotets, oi, Vivian? Suposo que t'agrado, digues, és això? Sí, de fet et desitjo, Rick. Et desitjo tant i tant, saps? Que m'agradaria fer-te un petó immens al culet. Mike, el Vivian es posa calent. Diu que em vol fer un petó al cul. Ah, he dit fer-te un petó al cul? Doncs et demano perdó. Volia dir clavar-te una estaca a la columna vertebral. Ai, no, ja comença el merder. Sí, ja veus què passa, Neil, i tot per no tenir mam. Sí, estic tan serè i molt, molt avorrit. Ja està, ja ho tinc. Tenim la tele. Sí! Sí. Ei, tios, com és que ja acaben? Només són 2:45. És la primera, Rick. Tens raó. Oh, no, ells un altre cop. Sempre ells. Merda. Per què no el Genesis o Pink Floyd? Sí, calleu, feixistes, conservadors. Ningú em diu quan haig d'anar-me'n al llit. Ves-te'n al llit, porc. Heu vist? Això m'agrada. Oh, para-la, Neil. No, Mike, és molt bo. Com ets, Vivian? A mi m'agradava.